Amb aquesta placa s'identificaran els establiments que formen part del conveni que han signat la Unió de Botiguers de Móra d'Ebre i la Penya Blaugrana del municipi. L'acord permetrà a tots els penyistes obtindre descomptes si compren a les botigues morenques. Hi haurà una aplicació de mòbil en la qual els compradors podran veure els establiments que s'han adherit al conveni, que en el cas de Móra d'Ebre són 28. I poder cridar molta més gent, poder fer que la gent no marxi tant cap als pobles veïns o les ciutats més grans i poder oferir el màxim al client, sigui en quant a esbarjo, esplai i comerç, que nosaltres l'oferta ja la tenim. La penya de Móra d'Ebre és pionera en aquesta iniciativa, ja que és la primera de Catalunya en impulsar-ho i pretén potenciar el comerç local. Que la Unió de Botiguers se'n cuidarà una miqueta de buscar molts socis per a la nostra penya, per créixer una miqueta més, i nosaltres, al contrari, els ajudem pues, en material del Barça, els regalarem entrades durant l'any. Bueno, és una miqueta un conveni amb això, no? I l'avantatge també que té una miqueta és que tant la penya Blaugrana de Móra d'Ebre com la Federació d'Estars de l'Ebre, tots els que siguin penyistes de penyes del Barça, de tota Espanya, en el carnet de penyista podran vindre a totes les botigues de Móra d'Ebre. La Federació de Penyes Blaugrana a les Terres de l'Ebre compta amb 42 penyes i 9.500 socis. Per aquest motiu, en un termini de 3 anys, la Federació treballarà perquè totes implementen un acord amb els establiments dels seus respectius municipis, que es calcula que podrien arribar al miler.